En un capítol anterior vam veure que les instal·lacions solars tèrmiques convencionals estan formades per diversos components. En aquest capítol veureu un sistema integrat que fa que la instal·lació sigui molt més senzilla sense renunciar a l'eficiència. Una instal·lació d'aigua calenta bàsicament consisteix en una caldera que escalfa l'aigua de xarxa. Si volem estalviar energia per escalfar aquesta aigua, sembla molt lògic fer-la passar per un captador solar. Així l'energia del sol la preescalfa i la caldera l'ha d'escalfar molt poc o gens. El problema és que les instal·lacions no són tan senzilles. L'apartat EC4 del Codi Tècnic de l'Edificació estipula que cal tenir un circuit primari i un circuit secundari independents. Això fa que apareguin molts més elements a la instal·lació. La proposta d'Orkly és fer un sistema integrat, de manera que aquest esquema tan senzill resulta possible, al mateix temps que es compleix amb la normativa. A dia d'avui, als sistemes solars podem dir que hi ha de dos tipus. Un de fàcil instal·lació i per un altre d'alta eficiència. El de fàcil instal·lació són els sistemes termosifons convencionals. Són sistemes, al igual que el Ocasol 150, que són de fàcil instal·lació perquè ja van amb el sistema de producció i emmagatzematge tot en un. A diferència del sistema que estem presentant aquí, la seva integració és diferent, degut a que són sistemes verticals de 2 metres d'alçada i, sobretot, molt important, d'una baixa eficiència energètica. D'acord? Per l'altra banda, els sistemes forçats d'alta eficiència tenen per una banda que calcular-se cada un dels elements, és a dir, captador, bombeig, vas d'expansió, acumulació, intercanvi, grups de bombeig de secundari i vas d'expansió de secundari. El sistema Ocasol, com hem comentat, ho té tot integrat. El sistema es composa d'un panell d'alta eficiència de 2 metres quadrats, un dipòsit d'acumulació de 150 litres, tot en una carcassa que permet estar a l'exterior i no necessitem ningun tipus d'alimentació i element addicional, d'acord? Com podeu veure, teniu aquí el primari d'alta eficiència, que són 2 xapes d'acer amb un tractament d'òxid de titani d'alta eficiència, d'acord? Una placa solar fotovoltaica que alimenta una bomba de recirculació de glicol de circuit primari, d'acord? Dintre del que serien els dipòsits d'acumulació hi ha 5 dipòsits de polisulfona d'acumulació que donen els 150 litres d'acumulació. En el primer dipòsit se fa l'intercanvi d'entre primari i secundari, com obliga la normativa AQE dels sistemes solars de producció d'ACS. Aquí tenim els 150 litres d'acumulació, d'acord? Únicament amb l'entrada d'aigua de red, que la tenim per aquí, calentem l'aigua i per aquesta sortida d'aquí va dintre de la vivenda. Dintre de la vivenda aniria a dintre de la producció d'aigua calenta de la vivenda amb una vàlvula barrejadora. Si l'aigua del panell està amb sobretemperatura, la vàlvula barrejadora barrejaria amb l'aigua de red temperant aquesta temperatura. Si la temperatura del panell ja és alta per al consum directe, aniria directament a consum. I si per motius climatològics el panell no estigués donant la suficiència potència, aniria directament a la productora per augmentar aquest petit diferencial perquè sigués apte per consum. El sistema està pensat per treballar constantment a demanda. Quan no és així i l'usuari no té demanda, el sistema internament té un bypass que el que fa és, del primer dipòsit on fem l'intercanvi, repeteixo, insisteixo, que s'obliga a la normativa AQE, en lloc d'anar calentant de baix cap a dalt, calentarem directament del primer dipòsit el dipòsit de més al damunt. Per què? Perquè en el moment que l'usuari vulgui tenir aigua calenta, tindríem el dipòsit de dalt calent. El captador està preparat per instal·lar-se en una paret, sobre el terra o en coberta inclinada. En aquest cas es pot instal·lar sobre les teules amb els suports adequats o integrat en la pròpia coberta. Com a elements de seguretat del sistema Ocasol 150 tenim aquí les 2 sortides de seguretat, tarades amb la seva vàlvula pertinent. Tindríem la sortida de seguretat del secundari, de l'aigua calenta, és a dir, si tenim per a qualsevol problema un sobrecalentament de temperatura, l'aigua en lloc d'anar a l'usuari que tindríem perill, sortiria per aquí, d'acord? Això se recomana amb una petita manguera canalitzar-ho fins al desaigüe. I aquí tenim la sortida de seguretat de l'element primari. En cas de sobrecalentament en el qual el dissipador no aconseguís fer la seva dissipació de temperatura, el glicol sortiria per aquí i aquí recomanem amb una petita manguera a un petit recipient per poder veure com està treballant el sistema solar.
Consulta els impactes ambientals amb el programa DAPCons.